em ve molt al cap el meu germà. Jo sempre li dic el gran Fallos, perquè en qui parla com el meu germà n'han hagut poquets, o és que era germà meu. I ell solíem anar de juerga i sempre dia la mateixa poesia, que es titula, és curteta, es titula Lo millora. I diu així: per l'horto tocant més dia, plens d'infantils i alegria, gojosos i satisfets, tornaven a l'alcleria dos pobres fematerers. Assentats a la vora del foc i l'un davant de l'altre, li preguntà el menut al més major: Tete, si tu fores rei d'Espanya, què dinaries tu avui? Alçant el cap ple de raps i soltant la llengua prenta li contesté: quina pregunta més tonta! Arròs amb fesols i naps? Arròs amb fesols i naps. I li pregunta el major al més xicotet: i tu? Este lançant sospira. I torcant-se la suor li contesté: jo què he de dir si tu ja has dit lo millor? I ser la de l'horno.